Hola, què tal? Et presentem un rellotge que probablement sigui un dels més complets que hi hagi actualment en el mercat. Es tracta del Samsung Galaxy Watch 3. Ai, que mona la nena, la que bonia. Hola, què tal? Soc el Víctor Endrino. Si ja ets subscriptor del canal de YouTube, gràcies per tornar-hi. I si no, a què esperes? A veure, fem format de preguntes i respostes. Primera pregunta, té WhatsApp? Sí, clar que té WhatsApp. Tots els rellotges tenen WhatsApp, però és que aquest és especialment bo en el tema de missatges, rebre mails, respondre mails i missatges, perquè quan reps un WhatsApp o de l'aplicació de missatgeria que sigui, pots fer moltes coses. Primer de tot, el pots llegir complet, que hi ha molts rellotges que no et deixen llegir el missatge complet. En aquest cas sí, però és que quan arribes al final del missatge et deixa respondre al missatge de la manera que et doni la gana, amb respostes predefinides, dictant-li el missatge de resposta. Haurà de ser en castellà, perquè en català encara no ho tenen, però li pots respondre amb emojis, pots respondre escrivint tu amb el dit, pots respondre escrivint tu amb teclat, pots respondre com et doni la gana, amb notes de veu no, això sí, però tot arribarà, que sàpigues que és molt complet en aquest aspecte. Següent pregunta, puc veure emojis i fotos rebudes per WhatsApp? Bé, els emojis sí, pots veure'ls tots, hi ha rellotges que no te'ls ensenyen, aquest sí, t'ensenya tots els emojis, però les fotos és una cosa molt estranya, perquè altres rellotges Samsung que l'han precedit van tenir una vegada una actualització que sí que et permetia veure les fotos, però ara no es pot veure ni en els seus antecessors ni en aquest. Quan reps una foto, tu li dones a mostrar i t'envia el telèfon, perquè vegis la foto a través del telèfon. És una cosa una mica estranya, jo suposo que tard o d'hora acabarà arribant una actualització, perquè si no, és que no ho entenc, abans es podia, ara ja no sé per què. Següent pregunta, pots fer i rebre trucades? Sí, pots fer i rebre trucades perquè té altaveu, té micròfon i a més tu li pots afegir una llista de contactes als quals pots trucar i sempre que t'entri una trucada doncs sempre la podràs despenjar des del rellotge o si t'arriba al mòbil tu sempre la podràs passar com a qualsevol altaveu Bluetooth, per exemple, que tu pots des del telèfon pots dir, vale, ara escollo que la trucada surti pel mans lliures. Bé, doncs això, en el fons, és un mans lliures també. Següent pregunta, té Spotify? Sí, no només té control de reproducció d'aplicacions com ara Spotify, Deezer, YouTube Music, tot això. No. És que té l'aplicació de Spotify, perquè a aquest rellotge se li poden instal·lar aplicacions de tercers i una d'elles és Spotify. I Spotify et permet no només controlar per complet la reproducció del telèfon, escollir de les teves biblioteques, escollir cançons, guardar-te-les, etc., sinó que a més també té l'opció de connectar-se independentment a través de Wi-Fi a una xarxa Wi-Fi i llavors pots fer servir Spotify independentment del telèfon, sense tenir el telèfon a prop si vols, només que tinguis una connexió Wi-Fi i un compte de Spotify Premium, evidentment, tu pots controlar el que et doni la gana, pots buscar en les teves biblioteques, llistes de reproducció, pots buscar música, pots navegar per aquí i per allà i fins i tot et pots descarregar llistes de reproducció al mateix rellotge per escoltar-les quan no tinguis connexió. De moment és l'aplicació de Spotify més perfecta que he vist en un rellotge. Següent pregunta, és submergible? Sí, és submergible, te'n pots anar a nedar, segons diuen, doncs a la piscina, al mar fins i tot, no li passa res, però tingues en compte que tot i ser certificat IP68, les corretges són de pell, sí, perquè són materials molt bons els que té aquest rellotge. Si te'n vas a la platja, les corretges es ressentiran i tard o d'hora s'acabaran doncs allò que es van començant a podrir, s'esquerden i tal. Que ho tinguis en compte. Si vas a la platja o vas a la piscina, després passa-li i es bandeix una mica amb aigua dolça sota l'aixeta perquè el rellotge t'ho agrairà. Següent pregunta. Mesura l'oxigen en sang? Sí, mesura l'oxigen en sang. No és gaire fàcil de trobar, però al final ho pots arribar a trobar. Pots fer-te medicions manuals que estan força bé. El que passa és que hi ha vegades que m'ha donat uns nivells de saturació d'oxigen que jo no els veig gaire clars, 95, 94. En la majoria de medicions sí que m'ha donat 100, 99, 98, perfecte. Però hi haurà algunes vegades que potser et donarà unes medicions, jo no sé si és que tinc el canell o el braç molt pelut i llavors el sensor no veu bé les bombolletes d'oxigen de dintre de les venes, però jo et recomano que quan t'hagis de mesurar l'oxigen amb aquest rellotge ho facis unes quantes vegades per tenir una mitjana dels mesuraments que et vagi fent. Evidentment, sí, la freqüència cardíaca també te la mesura i sense cap problema. De fet, passem a la següent pregunta. És precís el pulsòmetre? Sí, és precís el pulsòmetre perquè jo ho he provat amb un tensiòmetre, pulsòmetre de canell, d'aquests de mesurar la pressió, que també et diu les
les pulsacions per minut, em dona un resultat, després ho comparo amb el rellotge i sí, és precís, però tingues en compte que potser et mesura 3, 4, 5 pulsacions per sobre del que teòricament hauria de ser. Per tant, si tu tens en compte aquest petit biaix que hi ha, no hi haurà cap problema i podràs tenir la teva medició del pols. Següent pregunta. Mesura la pressió arterial? Doncs aquesta és molt bona perquè fa uns mesos Samsung va dir en un comunicat que els seus rellotges incorporarien pressió arterial, però encara l'estem esperant. No ha arribat la pressió arterial, òbviament oblidem-nos de l'electrocardiograma, però potser en algun moment, tard o d'hora, aquest rellotge, el Samsung Galaxy Watch 3, inclourà medició de la pressió. I parlant de precisió, següent pregunta. És precís el GPS? Doncs sí, és més precís que el de molts rellotges que he provat fins ara. O sigui que, molt bé, si vas per un carrer que està envoltat d'edificis, vas corrent per mig de la ciutat, amb molts rellotges, aquests edificis li molesten en la medició del trajecte, del recorregut. Però en aquest cas no, en aquest cas, de fet, la línia per on he passat és bastant més precisa que el que he provat fins ara. Per tant, li donem una molt bona nota. Següent pregunta. Quines activitats mesura? Doncs bé, en té unes quantes, des de les típiques de carrera, ciclisme, natació, la d'entrenador, per exemple, que el que fa és posar-te un rival perquè tu et sentis perseguit i encara corris més. Doncs també té caminades de muntanya, natació, cinta i bici estàtica, el·líptica, i llavors té circuits d'entrenament amb moltes variants d'entrenament i d'exercicis de gimnàs. Això sí que ho té molt, que si abdominals, que si bíceps, que si dominades, que si cames, que si elevacions, escaladors, estiraments, extensions de braços. Bé, en té una pila, incloent pilates i ioga. O sigui que és força complet, potser li faltarien uns quants esports, a diferència d'altres rellotges que tenen fins a 100, però en aquest cas jo crec que són els més habituals que es practiquen, amb especial atenció a la gent que va al gimnàs. Següent pregunta. Quant dura la bateria? Doncs probablement aquest sigui un dels punts febles d'aquest rellotge, perquè la bateria dura 2 dies i mig, 3, 4, tot estirar si no el fas servir gaire, però clar, aquí, en defensa d'aquest rellotge, el que he de dir és que aquest és un dels rellotges més complets que he trobat mai. Per tant, és molt potent, fa moltes coses, té una pantalla amb molta definició i necessita fer molts càlculs i molts processos. Clar, com més coses té un rellotge incloent Wi-Fi, com més coses té, doncs més bateria gasta. Has de decidir una cosa o l'altra. O t'agafes un rellotge més senzillet, que duri molt més la bateria, perquè n'hi ha que duren fins a un mes, o t'agafes un rellotge supercomplet tipus Apple Watch, tipus Samsung Galaxy Watch, que són molt potents, però tenen una bateria molt més reduïda de 3 dies de mitjana. Següent pregunta, que és una cosa que em demana molta gent. Se sincronitza amb Strava? La resposta és no, però la resposta és no perquè no cal sincronitzar-se amb Strava perquè, com dèiem abans, que accepta aplicacions de tercers, té l'aplicació de Strava per aquest rellotge, és a dir, tu te la descarregues, te la instal·les en el rellotge i ja pots iniciar directament les sessions d'entrenament i els recorreguts en bici que vulguis directament a l'aplicació de Strava sense passar pel tema de Samsung Salut i Samsung Exercici, no sé què. No, tu directe a Strava, que en el fons, si és la teva aplicació de referència, és la que t'agradarà. Següent pregunta, té detecció d'accidents? Doncs sí, té detecció d'accidents i a més, quan detecta que algú ha tingut un accident o ha tingut algun problema, és a dir, de fer un intens esforç a passar a estar pràcticament inconscient, que el rellotge no es mou i no nota res, que és una cosa molt estranya, quan detecta aquesta anomalia, el que fa és desencadena una seqüència de coses, no? Per exemple, li fa una trucada a una persona de contacte que tu prèviament hagis predefinit, envia la ubicació a aquesta persona. De fet, no cal que t'esperis a que ho faci el rellotge. Si tu estàs en una situació que necessites ajuda, li dones 3 vegades el botó de baix i ja començarà a trucar a la persona o persones de contacte que tu hagis predefinit i a més els enviarà la ubicació. Això vol dir que necessites ajuda i llavors es posaran en contacte amb tu si és que pots parlar i si no, et vindran a buscar. Quin remei? Següent pregunta. Se li pot posar música i fotos al rellotge? Doncs sí, perquè és que té 8 gigas de memòria d'emmagatzematge i això vol dir que li pots posar una pila de cançons i també li pots posar una pila de fotos perquè té un àlbum propi que es sincronitza amb alguna carpeta que tu li vulguis posar. Pots sincronitzar-ho o no, o pots carregar directament les fotos i ja les podràs veure, perquè a més, com que té molta definició aquesta pantalla, doncs, ostres, és guai, les pots ampliar i tot i es veu molt xulo. Hi ha molts rellotges que no ho tenen i no se li poden passar fotos al rellotge
rellotge, però en aquest cas sí, i és una delícia, de vegades va bé, no? Estàs a la sala d'espera del metge i vols mirar fotos, ai, que mona la nena, i no sé què, ai, la comunió. Però doncs pots fer-ho. Següent pregunta, què és el que em molesta d'aquest rellotge? Doncs bé, té una cosa que em molesta i és el fet de no poder programar-li que es posi en mode bona nit quan vas a dormir. De fet, pots programar el mode no molestar, però el mode no molestar l'únic que fa és anul·lar-te les notificacions, però el gir de canell per activar la pantalla encara el té, però la pantalla encara se't pot il·luminar quan te'n vas a dormir. De fet, estàs dormint, et gires, tens el rellotge davant de la cara, pom, i se't fot la castanya de llum, doncs home, molesta. Però té un mode que és el modo buenas noches, que aquí sí que t'anul·la també la il·luminació de pantalla, però el modo buenas noches no es pot programar i per tant, cada nit m'he de recordar jo, perquè si no me'n recordo, pum, castanya de llum, m'he de recordar d'activar-lo i quan em llevo al matí m'he de recordar de desactivar-lo perquè si no, no rebré notificacions ni podré fer res. Per tant, senyors de Samsung, sisplau, envieu una actualització al rellotge que pugui incloure la programació del mode buenas noches perquè tothom pugui dormir i que tinguin buenas noches. Senyora, següent pregunta. Puc pagar amb el rellotge? Doncs sí, si la teva entitat bancària és compatible amb Samsung Pay, pots integrar la teva targeta de crèdit o dèbit en el rellotge i llavors el podràs fer servir com si fos una targeta contactless. La posaràs en un datàfon o fins i tot la podràs posar en els caixers automàtics que tinguin contactless per poder operar i treure diners i el que sigui com si fos una targeta normal. Molt bé. I última pregunta. Quant costa? Doncs home, aquí cuidao, perquè són 469 euros, la cosa pica i encara n'hi ha de més cars, hi ha variants més cares com el que té 4G, que a més n'hi ha que li poden posar una targeta SIM i poden prescindir totalment del telèfon, doncs sí, però encara se'n van més de preu. Després hi ha una altra variant, perquè aquest és el de 45 mm de gran, n'hi ha un de 41 mm que és més petit i és més baratet. Tu mateix o tu mateixa pots triar el que més et convingui, si t'ho pots permetre, clar. Jo el recomanaria? Home, doncs sí, perquè és un dels més complets. La bateria dura 3 dies, cuidao, però si no t'importa carregar-lo un parell de cops o 3 per setmana, doncs allà tu, perfecte. Jo m'he quedat molt content amb aquest rellotge. Ah, i sí, per cert, també se li poden personalitzar les esferes amb la foto que et doni la gana. Fins aquí el Samsung Galaxy Watch 3. Gràcies per veure el vídeo i ens veiem en el proper. Adéu, adéu!